Malaurat país de botiguers que trau la llengua a subhastes sense escrúpols, amb la cara descoberta i els mitjans de comunicació com a testimonis de la desfeta. País de paisatge hipotecat, venut a la divina providència. Som hereus irresponsables i curts de mires. País que fuig de la lectura, no siga cosa que les lletres inspiren la revolta racional i nacional que necessita. País que aspira a sucursal, sanament regionalista, educadament dòcil, infinitament alienat. País de treballadors precaris que accepten qualsevol cosa, que assumeixen el rol indigne d'engranatge, que demanen permís per anar al lavabo i no senten vergonya. País de complexos i tergiversacions, capital de la censura i de la manipulació mediàtica. País de l'enveja i l'autoodi, que nega i neutralitza però no bastix, que protesta flèbilment des de la barrera. País amnèsic, desmemoriat, que amaga la història en les profunditats de l'armari. País de la vacuïtat, de l'ortodoxa i el discurs unívoc, retroomenatge als prejudicis com a dogma de fe. País de polítics corsaris que menyspreen la sobirania popular, governants que són titelles dels empresaris, amos i senyors de la pompa i l'ostentació. País anònim, sense símbols, a la deriva del temps i de l'espai. País de putes, lladres i capellans, especuladors i proxenetes, taxistes furibuns i altres bestioles de Déu.